Aquest és el primer poema d'un llibre que es titula El porxo de les mirades, escrit l'any 79 i publicat el 83. Un eh, enceto, un tema que després és reprès en diverses ocasions, és un tema i és un personatge que és El jardiner del cementiri, que és el títol del poema, i diu així. El fum de les restes de l'incendi d'hivern vagareix amb impaciència d'un esclat d'ocells en l'alçament del blau rere l'arbreda. L'insomni podenderat i bondadós dels lloms de la tenebra confia a les olors de l'aire a l'anunci de l'avinguda de la primavera. L'home absent compta amb energia un somni inallunyable. Si posés el nom de l'astre al seu destí, la nit revelaria l'esplendor d'una absència. El pati verd recull l'espera, les parets fumades separen del foc el crepuscle entre les branques negres, on es besen el verd i el blau i amb una sola diversitat de moviments acaricien els ninots que s'han rigut de la mort durant aquest any. Surt la lluna, acabada la nit, rere les columnes, sobre l'arquitecte solitari dins un llit de roses. L'home que hi rondava amnèsic entre restes d'incendis, cantant sense interès un rèquiem triomfal, ha desfet els vestits brillants on exaltava la seva condició de criat i escolta l'esperit de la flor de la perpètua separació i el retorn. Ho és ja tan fort que d'aprovar d'aturar-se, o ha caiguda en el penya-segat és segura. Has devingut el propòsit l'única salvació? amic, adéu. Si sents a dir que m'ha passat alguna cosa, pensa això només. Ell ja ho sabia.